triar un color, un rectangle d'un color, dibuixar una flor i retallar-la. Un cop acabat, punxarem la fulla i els pètals en el pinxo per ja tenir-ho enfilat, que servirà de base pel pinxo perquè no regalimi la fruita. Un cop acabem el treball plàstic, ens anirem a rentar les mans abans de començar a remenar la fruita. Nosaltres pelem la fruita, que és el procés més difícil per ells. De fruites hem fet servir les de temporada, les que hi havia més també per la zona. Hem ficat poma i préssec, també hem ficat el barcó, tallem fruita i la primera fruita és la poma perquè aguanta més. Preparem la xocolata i posem els trossets petits a dins un bol. Hi posem una miqueta de mantega, que sigui una miqueta més desfet, més fàcil i més líquida. Passem tots per enfilar els trossets de fruita. Anem passant i fem un ordre. Primer la poma, que és més dura i així aguanta tot el pinxo, i anem enfilant les altres peces, trossets de fruita. I al capdamunt posem la cirera, xocada amb una miqueta de xocolata, que és el que els agrada molt als nens també, i posem, opcional, qui vulgui, una miqueta de coco i de sèsam al damunt. Una activitat com aquesta del tastar fruita doncs, dona a conèixer a tots els nens o a nivell d'escola lo important que és menjar fruita a l'escola cada dia. Fa fer gran, tenir més força i així ja no estem tan malalts.